Molt bon dia a tothom. Si us sembla, anirem començant. El plenari del Consell Municipal. Un moment, senyor. No té paraula encara. Molt bé. Doncs, abans de començar amb l'ordre del dia, com a presidenta d'aquest Consell Plenari, voldria fer una petita intervenció als plens municipals. Saben que això va començar amb un debat que estem orgullosos d'haver obert, igual que estem orgullosos